És una excusa, diguéssim, per tornar a posar el tema d'una salut una miqueta més així en plan oficial, com abans s'ha dit de la pandèmia, no? Des d'abans, però una miqueta donar-li també aquesta necessitat de que formi part, diguéssim, de les nostres indicacions de salut, no? I llavors estem molt preocupades, com sempre, en fet, de totes les coses del món cada any, però el tema de la salut comunitària ens fa pensar que ens necessitava parlar-ne una miqueta més i que això s'extengués, no? Perquè hem de canviar-ho tot, que si la primària, que això no sé què és, però a més ho volem fer-ho amb més gent, amb més voltant, amb més suport i tot això. I aleshores doncs, ens van anar sortint noms i noms i noms i al final han quedat la Teresa Martínez, que és la metgèria d'una pista de la salut i moltes més coses que ja explicaré ella, si vol. La Reina Osforero, que també és nova per nosaltres, o sigui que encantada, nova, de tallar les escales. Metgessa també de família comunitària i del CAMFIC, una grup, també ens ho diràs més tu. I la nostra nova presidenta, que avui tenim, la nostra ex-presidenta, la Margarita López, que ens ha acompanyat molt de temps, i la Mercedes Vicente, que és llevadora, i ara és presidenta, i també moltes més coses, no? És a dir que moltíssimes gràcies per estar aquí i comencem. Gràcies. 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 Bueno, pues bueno, yo, buenas tardes a todas, buenas tardes a tothom. Yo os daré el paso. Cada una, luego que se presente un poquito haciendo incidencia en lo que más os gustaría exponer. Agradeceros el poder venir a compartir este ratito con nosotros y agradecer también a todas las que, estáis. Y nada, pues estamos aquí para compartir este ratito de conversa, de debate, ¿no? Sobre la salud comunitaria, sobre si en esta salud comunitaria estamos involucrando o no la perspectiva feminista, buenas prácticas o malas prácticas, ¿no? Y un poco poder establecer un debate también crítico de lo que nos gustaría y de lo que estamos, en lo que estamos involucradas desde aquí. Primero hablará Venus y luego ya Teresa y al final yo. Y luego, bueno, sí que lo interesante de este ratito compartido es también todo el debate que pueda salir, todas las personas que habéis venido y que seguro que también tenéis experiencias y reflexiones que aportar. Así que nada, te paso la palabra, Venus. Vale, pues mi primera parte será bastante teórica, ya como me presentaron antes, soy médica de familia, soy máster en salud pública y ahora trabajo como técnica de salud y formo parte de un grupo de trabajo de inequidades en salud, de la CAMFIC, con el cual pues intentamos hacer un poco de, ¿no?, de divulgación sobre distintos ejes de inequidad. Vale, pues con esta primera parte quería también agradecer, yo no conocía, o sea, había estado en contacto por algún proyecto, por vía correos y teléfono, pero no conocía físicamente el edificio y estoy encantadísima y estoy muy feliz de también estar aquí. Sí, la verdad que sí. Vale. Bueno, yo creo que la mayoría de las que estamos aquí estamos bastante familiarizadas con el tema de género. Esta frase me gustó mucho de un artículo que justamente trata sobre la salud comunitaria y el enfoque feminista
de las buenas prácticas en la salud comunitaria, ¿no? Las normas de género determinan diferentes maneras y oportunidades de vivir de las personas en función de su sexo. Son normas que se asocian a desigualdades de género en salud y, por tanto, han de ser incorporadas de manera transversal en las intervenciones de salud comunitaria. No, porque si no, no voy rápida. Vale. Con esto quería hacer una rápida revisión de tres términos que podemos ver en esta primera parte, que es en la definición de salud y no entender la salud como un estado de no estar enfermo, sino un estado de completo bienestar, bienestar psíquico, bienestar mental, bienestar físico, social. Y luego hablar de los determinantes sociales, que son las situaciones o las condiciones en las que todas nosotras crecemos, nacemos, trabajamos, envejecemos, vivimos, y que con una distribución dispar o inequitativa o desigual de estos determinantes son los que van a llevar a que tengamos unos resultados desiguales en salud, que es lo que conocemos como las inequidades en salud, que son resultados sistemáticos, son resultados injustos y sobre todo son resultados evitables. Entonces, habiendo hecho esta rápida introducción, tengo dos esquemas que también casi siempre los pongo yo en todas las diapositivas, en todas las presentaciones. Este es el arco iris de los determinantes de Dahlgren. Bueno, voy a poner que quizás lo explico mejor, por si para las personas que no lo conocen. Entonces, comúnmente, ¿no?, lo que podemos ver en al carrer es que las personas piensan que los factores genéticos son los que más pesan en los resultados en salud, pero realmente se ha visto que lo que más pesa son los otros determinantes, ¿no?, lo que podemos ver más amplio en las condiciones económicas, las condiciones culturales y ambientales, nuestro trabajo, nuestras condiciones de vivienda, si estamos, bueno, en Cataluña es distinto, pero si tenemos acceso a servicios de salud, si podemos ir al médico, el nivel educativo al que podemos acceder o al que quisiéramos poder acceder, y finalmente, bueno, las redes sociales y comunitarias, que en estudios se ha visto que tener una buena red comunitaria puede ser incluso un factor, o sea, no tenerla puede ser un factor de riesgo igual o superior al tabaquismo y al sedentarismo. Entonces, es algo que influye más que incluso factores genéticos. Luego, este esquema pues ya tiene sus años. Luego vino un esquema un poco más dinámico, en el cual veíamos cómo podían interactuar cada cajón, cada determinante estructural entre ellos, y además se incorporaba, que creo que aquí se ve un poco oscuro, el eje del poder, ¿no? Entonces, podríamos decir que las inequidades, las desigualdades de género se encuentran, el marco conceptual es la inequidad que genera en estructuras de poder. Y sobre todo, bueno, esto hace pues como un rápido vistazo, este es digamos, el cajón estructural más grande, que es el contexto social, político, cultural en el que nacimos, en el que crecimos. Luego tenemos la estructura social, que viene determinada pues la clase social, el género, la edad, la etnia y el territorio. Todo esto actúa de forma dinámica dentro de los ejes de poder. Y luego los determinantes intermedios, que como vemos con el historial que tenemos aquí, puede influir en las condiciones de empleo y el trabajo al cual podamos acceder o al cual estemos determinadas. También quien hace trabajo doméstico, trabajo de cuidados, el tipo de ingresos y la situación económica, la vivienda, la situación material y el entorno residencial. Recordemos que muchas de las inequidades en salud que se presentan o que están vinculadas a las desigualdades de género están relacionadas con que el factor de ser mujeres se nos encasilla en tareas de cuidados que no están remuneradas y por lo cual estamos un poco relegadas al trabajo doméstico, y luego entonces tenemos una alteración en los ingresos y luego esto genera inequidades en salud. Esto por decir algunos ejes, pero bueno, ya lo profundizaremos más.
Entonces, este esquema, pues es un esquema, explica, a pesar de que sí que muestra de forma dinámica lo que ocurre o cómo desembocamos en estas inequidades en salud. Hay uno más reciente que salió del feminismo negro, que es la Kimberly Creshaw, que habló sobre la interseccionalidad principalmente de ser mujer y ser mujer de determinada etnia y ser mujer de determinado nivel socioeconómico, cómo puede influir eso en distintos ejes de opresión que vivimos en el día a día, no solamente a nivel de salud. Luego se hizo este tipo de esquema en el cual pues, se propusieron distintos ejes. Kimberly Creshaw inicialmente lo hizo pensando en estos tres, luego han salido más, luego cada vez a medida que pasan los años veo que van saliendo más, pero principalmente en esta charla y luego en el debate podemos tocar algunos otros, hablaremos del género, del nivel socioeconómico y de la etnia, ¿vale? Entonces, un poco de buenas prácticas o de lo que está escrito, lo que podemos hacer como buenas prácticas es tener en cuenta cómo se hacen los estudios y cómo hacemos las intervenciones. Entonces, ¿qué pasa? Que en los estudios muchas veces se mezcla lo que es sexo y género. Entonces, encontramos que hay resultados en salud que están en lo que nosotros hemos clasificado como sexo o mujer, y podemos orientar nuestro tratamiento de forma médica para problemas que son sociales, porque es algo que ha venido determinado por el género, no solamente por todo el background biológico del sistema inmunitario, endocrino, salud sexual y reproductiva, sino por las tareas, los roles, los comportamientos que se nos han impuesto socialmente, que pueden determinar nuestras inequidades en salud. Entonces, en verde he puesto un poco como lo que sería una buena práctica en salud comunitaria, ¿no? Que es, se sugiere, por ejemplo, examinar explícitamente los comportamientos, ¿no? Entonces, las tareas de cuidados y analizar estas tareas de cuidados en las personas. Entonces, así podríamos salir un poco del binarismo de solamente dos géneros. Luego, otra de las sugerencias para salud comunitaria y en general las políticas y los programas de salud pública es que esta visión transversal del género se tiene que poner en todo el proceso, en el análisis, en el diseño, la implementación y en la evaluación. Esto a nivel de políticas, luego a nivel de intervenciones comunitarias lo veremos también que se repite. A la hora de pensar en alguna intervención tenemos que pensar en qué desigualdades del poder o cómo puede afectar esto a las desigualdades del poder, porque todo lo que hagamos va a tener efectos positivos, ¿sí? Es la buena intención, pero también tenemos que pensar en los efectos adversos, ¿no? De las intervenciones. Otro punto que tenemos que pensar o con el cual hay que evaluar las intervenciones o las políticas son teniendo en cuenta las desigualdades al acceso de los recursos y el control sobre ellos, porque también generan inequidad en el eje de salud. También hay que tener en cuenta la división sexual del trabajo y la socialización del género. Esta parte es un poco la teórica de cómo se hace una intervención comunitaria y cómo podemos intervenir a lo largo de todo este proceso de intervención comunitaria. Entonces, lo primero que se hace es un grupo motor. Buscas aliados, buscas personas que puedan tener una influencia en el territorio, personas que puedan tener un contacto transversal con la población a la cual te quieres dirigir. Haces un análisis de la situación, ves qué problemas están afectando o es la comunidad la que te tendría que decir qué problemas está afectando a ella misma. Y luego, a partir de esto, haces una priorización de los problemas que hay en el territorio, luego haces el diseño, la implementación y el seguimiento. Esta última parte es muy dinámica, esta última parte la vas haciendo, igual luego encuentras evidencia que te sugiere que mejor vayas a tal sitio o lo hagas de tal forma o lo traduzcas de tal manera y es bastante cambiante. Y luego la última parte que la he englobado en general, que es la evaluación, porque si bien es cierto que esta frase me gusta mucho, que en salud comunitaria se evalúa poco en general,
en salud comunitaria con el eje de género se evalúa mucho menos en particular. Entonces la evaluación es también una de las partes fundamentales. Luego, otra parte importante que no sé si se destaca bien en la imagen es que todas estas intervenciones comunitarias abrazan más que todo o buscan mejorar los determinantes sociales, porque como os dije, son, ¿no?, las inequidades en salud son evitables. La intención de la salud comunitaria es trabajar sobre los determinantes sociales que están aquí en el centro de la imagen. Entonces, ¿cómo lo podríamos hacer con una visión feminista? Pues a la parte de crear un grupo motor, asegurarnos que hay una participación equilibrada y con capacidad de influencia. Yo, bueno, lo comentaba con Mercedes, que hicimos una intervención y es que justo preparando esto, miraba las fotos y me daba muchísima cuenta que, claro, piensas en, vale, que vengan al centro cívico y en el centro cívico vamos a hacer esta actividad, pero no estás pensando en las tareas de los cuidados que están vinculados al rol de género. Entonces, claro, al centro cívico van a ir muy pocas mujeres. Claro, y o veía que hemos contactado con, no teníamos muchos stakeholders, ¿no?, muchos como trabajadores en el terreno de campo, y contactamos con un líder, y el líder de la comunidad realmente no era un líder, o sea, llamaba mucha gente, pero cuando ves las fotos, pues todo eran hombres. Entonces, no, esto hay que tenerlo en cuenta a la hora de crear el grupo motor y la capacidad de influencia que puedan tener estas personas. La recomendación es que pues, sea totalmente equitativo. Luego, a la hora de hacer el análisis de la situación, tenemos que tener en cuenta que hay diferencias de género en todos los determinantes. Que no es lo mismo, de hecho, hay un estudio reciente de cómo afecta la obesidad infantil a los niños y a las niñas. No es lo mismo el consumo de hipnosedantes en adolescentes que en niñas, mujeres, adolescentes. No es lo mismo la percepción de la actividad física en hombres y en mujeres. Esto también hay que tenerlo en cuenta al hacer el análisis de la situación. Y luego, un reto, que creo que es un reto, que es a la hora de priorizar los problemas comunitarios, tenemos que crear ideas de cómo podemos aumentar la participación de la población. Entonces, pueden surgir ideas como hacer una merienda, ofrecer una merienda para a la hora del debate, y en esa merienda que venga de un producto local o que sea una persona de la comunidad la que ¿no? Hacer un poco de economía circular vinculado a la intervención comunitaria. Y finalmente, en la parte de diseño, implementación y seguimiento, este esquema me gustó bastante y es cómo podemos llegar a hacer una intervención comunitaria con equidad de género. Hay que tener en cuenta que todo esto escrito, y yo creo que cuando lo ejecutas es un proceso bastante esperanzador, y que la salud comunitaria no solamente busca tener el resultado en salud, sino busca ser ese eje transformador de los roles de género en la comunidad. Entonces, a medida que lo puedas tener en cuenta en cada paso, como lo hemos estado revisando, no solamente tendrás mejores resultados en salud, sino que podrás haber aportado algo a lo que vemos que es la salud en esos determinantes de esa población. Y en esta última parte, pues a la hora de tener la evaluación del proceso, de la efectividad y la eficiencia, la buena práctica, digamos, sería hacer una evaluación primero durante todo el proceso, y una evaluación tanto cuantitativa, estratificando por los dos sexos, como cualitativa, valorando si valdría, ¿no?, hacer distintos grupos o explorar en los grupos que han cambiado antes y después de esta intervención. Y nada, volver a daros las gracias por estar aquí, y a algunas de las mujeres con las que he hecho alguna intervención que están aquí, que las he invitado pero no podían venir tampoco, pero bueno, con ellas hemos hecho alguna intervención comunitaria y he aprendido muchísimo, así que qué menos que mencionarlas aquí. Y ya está.
Pues, bueno, fue una intervención en Cataluña. Sí, en Ciutat Vella, en el Hospitalet, y en Lleida, y en Tarragona. Bé, jo parlaré més des de la part activista, diguem-ne, jo em posiciono a l'altra banda. Vull dir, els que d'alguna manera rebem quan venen des de les administracions a intervencions comunitàries des del punt de vista formal, però parlaré una mica de la meva... No, bueno, perquè ho entengueu. Vull dir, jo sí que tinc la formació com a metgessa i la meva feina ha estat tenint de l'àmbit de la planificació, l'avaluació econòmica, etc. i la gestió, però des de fa bastants anys que vaig contactar amb el moviment veïnal, que per mi se m'obrir tota una descoberta enorme i molt interessant. I aleshores jo parlaré com a activista, perquè des de fa des de l'any 2013 o així, que estic a l'Associació Veïns d'Horta, vinculada a les vocalies de salut, de serveis socials, a la Junta, en fi. I després també amb la Comissió de Salut, de Defensa de la Salut Pública, la Comissió de Salut de la FAC, que és la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona. Vaig estar també a la Junta i, bueno, va ser per mi una descoberta i dic, està a l'altra banda perquè s'està a l'altra banda, vull dir, és canviant-te totalment el carrer, no? Aleshores, des d'aquesta perspectiva, doncs ja a l'entrada m'he situat a dir acció comunitària en salut. I des d'aquesta acció comunitària en salut parlaré com a activista i ja m'hi posiciono més com a activista, com dient què fem o què podem fer la ciutadania per fer involucrar-nos en l'activisme en salut. I l'activisme en salut hi ha una vessant formal que seria la part que se desenvolupa des dels CAPs, del que ens diu, més aquesta metodologia més consensuada de fer salut comunitària, dels diagnòstics, planificació, etc. Aquesta vessant seria com una mica més informal, que també té relació amb totes aquestes en els terrenys on hi ha recursos per fer-ho, perquè això és l'ideal, però hi ha molts terrenys, sobretot a molts territoris, sobretot a la ciutat de Barcelona, per exemple, com és el territori en què jo em trobo, que compartim amb la Carme Català, que també compartim el territori i l'Associació de Veïns, que no arriben aquestes accions de moment. Una de les coses que ja he comentat i que jo tenia com una idea clau de reforçar és que l'activisme en si mateix és un actiu de salut molt potent, perquè és una manera de relacionar-te, de treballar per la salut, però a més estar en xarxa i mantenir com uns vincles, i trobo que l'activisme fa salut. O sigui, que recomano que tothom que faci activisme i que se vinculi i que les associacions de dins seran, tothom serà molt ben trobat, no? Després també la idea de que la participació, perquè l'activisme, participació i activisme és com una mateixa faceta, que la participació és un dret, és un dret, per tant que tota la ciutadania tenim dret a la participació perquè estem en un entorn teòricament democràtic, amb les seves febleses, però nosaltres hem d'empènyer perquè això sigui així. I en aquest temps concret, en el tema, en l'àmbit que ens hi trobem en salut, quan nosaltres ens venen a parlar de participació, ens venen a parlar de salut comunitària, hem trobat documents, moltes vegades a nivell d'hospitals o a nivell de que volen, bueno, doncs anem a desenvolupar un àmbit de participació, de salut comunitària, tot fan allà com a vegades que barregen els termes, però moltes vegades ens hi trobem que barregen termes com que volen que ens donen missatges que tinguem cura de la nostra salut, que siguem coproductors de salut, que volen implementar plans d'experiència de pacient i preferències, que volen fer plans de salut comunitària,
que volen fer taules de salut i nosaltres normalment esperem que arribin i diguin i volem fer cogovernança o governança. És aquí el que nosaltres realment aspirem a que realment, si volen les nostres preferències, comencem des del moment més enrere. No? Per tant, tenim algunes reflexions a fer prèvies de tot això, que és dir, quan es parlen de participació en salut, primer que hem de preguntar és per què i per a què. Preguntar-nos una mica sobre quins valors ètics recolzen i enrere realment d'aquesta voluntat de fer aquesta participació, qui i com, quina representativitat, com es farà, quins recursos es posaran, perquè realment a vegades tenim la sensació de que volen vestir que han fet aquesta acció i posar-ho a la memòria, dir mira, aquí ja ho hem fet, aquest territori ja ho tenim, i després a la memòria ho posem, no? Perquè s'ha de fer un esforç molt gran si realment has de facilitar-ho, que també hi ha apuntat moltes coses que ens hi trobem, no? Has d'adaptar molt el llenguatge al territori on vols actuar. Has d'adaptar els espais, has d'adaptar molt els espais. Has d'adaptar molt els horaris i has d'adaptar que realment hi hagi, quan parlem d'espais, parlem de que l'espai sigui accessible per les persones que hi van, però que també hi hagi un espai que sigui compatible amb, doncs, per exemple, que totes les persones que tenen responsabilitat de cures, doncs, que puguin portar, doncs, ja siguin els nens o ja siguin els avis. Perquè moltes vegades, quan parlem d'espai de cures i conciliació, només pensem en la part de la criança i hem de pensar també que hi ha moltes dones que estan com un sàndwich, que tant fan d'àvies cangur com fan de cara cuiden dels avis i has de buscar aquesta també, posar recursos, etcètera. Després, una cosa que m'he apuntat aquí, que no volia oblidar-me, que quan hem parlat de com a elements molt fonamentals de les iniquitats o de determinants socials que són molt importants, històricament sempre se sabia un consens a nivell d'economia de la salut que era a nivell socioeconòmic i a nivell educatiu, no? Molt importantíssim i tot això està transversal, està influït pues, tot el que ha dit de la raça, del sexe, etc. Però hi ha un altre element que nosaltres els darrers anys ens hem trobat o hem treballat a les associacions de nens i a la FAP, que és l'edat. Hi ha un element molt important que no només, sobretot, afecta les dones i ara entrarem una mica dient les activitats que nosaltres ens hem centrat en l'experiència que tenim des de les associacions de veïns o des de la FAP, doncs veurem una mica en les nostres possibilitats a on ens movem o què intentem. Nosaltres intentem convocar l'administració perquè ens hi posi els recursos i perquè facin coses a nivell de millorar les condicions de vida en el barri i, per tant, millorar les condicions de salut. No? Què fem? Hem intentat fer, per exemple, una aproximació a la salut de les dones en el nostre territori. Doncs vam agafar i durant la pandèmia, que no sé si alguns igual els hi sona el nom, però durant la pandèmia vaig fer des d'una teleconferència justament en aquest mateix dia parlant de lo que estava passant a les residències. I les residències, nosaltres ja veníem treballant de molt temps enrere amb les residències des de la FA, perquè s'estaven passant tot allò d'una manca de recursos, tot allò que va passar dels concursos, que es van portar multinacionals, amb afany de lucre, etc. I van dir, i és que les residències, la majoria de la gent que viu són dones, no? I que estan allà i perden gairebé la condició de ciutadania. No? Bueno, aleshores, estem analitzant la situació de les residències, analitzant la salut de les dones a través de fonts de dades que hi ha fonts de dades oberts, que són de fàcil accés, són una mica entretinguts, però per la gent que els agrada les dades, doncs l'Agència de Salut Pública, per exemple, té un observatori que està obert, que ara inclús es pot navegar, pots anar filtrant i bueno, te pots entretenir, i algunes dades baixen a nivell de barri, una minoria. Estan fent un esforç perquè totes baixin a nivell de districte, però algunes fins i tot a nivell de barri.
Després també, per exemple, últim, darrerament, en el, almenys en l'Hort de Guinardó, estem fent un esforç perquè vam començar a preocupar-nos per la salut del jovent, no? Sobretot de la infància i la joventut, i específicament, també aquí, per totes les derivades que tenen el fet de que no hi hagi una garantia de que arribin tots els programes d'educació per la salut a les escoles, a totes les escoles, d'una manera homogènia o con un mínim comú. Aleshores, això ens preocupava perquè aquí està implícit per molts temes d'educació sexual, afectiva, de respecte, d'educació per la igualtat, de la coeducació, etc. Ens vam trobar amb la sorpresa de que quan van a través que després vam donar una llista de quins espais es poden utilitzar. En el nostre cas, a través de la interpel·lació en el Consell de Salut del districte, vam aconseguir, després de molt i molt incordiar perquè ens donessin les dades, que les escoles del districte d'Horta-Guinardó, l'Agència de Salut Pública, els seus programes tenien una implantació en els propis de l'agència, eh? No vol dir que no, les escoles no facin, però els propis de l'agència tenen una implantació al voltant d'un 30%. Clar, això va dir, bueno, ens va obrir una mica, dir, bueno, i aleshores, en les escoles que no entra, perquè les escoles concertades no tenen l'obligació de deixar entrar els programes de l'Agència de Salut Pública, què està passant a les altres escoles? Perquè això és un tema molt important, perquè darrerament hi ha uns missatges molt preocupants de com accedeixen al jovent a les informacions, sobretot en el tema de la sexualitat o de les pràctiques afectivo-sexuals, o com tota la problemàtica que està venent amb les pantalles, etcètera, etcètera, de les últimes enquestes que ha publicat l'Agència de Salut Pública, que són preocupants. Arran d'això, doncs, aquesta és una línia de treball que nosaltres hem posat en marxa. Després, també posem el foco a identificar les desigualtats entre els recursos, no? Perquè això, si tu tens en el teu territori una desigualtat de recursos, mirant a veure com es distribueixen, no? Perquè com que tenim una xarxa, tenim 50 proveïdors de tot tipus, 50.000, està una fragmentació tremenda. Inclús els programes de salut comunitària, moltes vegades, quan se fan intervencions, també se subcontracten, perquè l'agència no té prou recursos, sempre has d'anar a subcontractar petites empreses o professionals individuals, i tot això s'ha de mirar a veure si això s'està gestionant bé, si s'està mirant que és equitatiu la manera d'implantar i de fer les coses. També identificar desigualtats en els usos dels espais, no? Com s'estan distribuint els espais, l'accessibilitat als serveis adaptats a les necessitats i preferències de les persones. Després també, seguiment dels ratis, per exemple, vam fer tot un estudi que no estava publicat i també es va costar molt, i finalment el Consorci Sanitari de Barcelona va publicar en la seva web tots els recursos professionals que hi havia equip d'atenció primària per equip d'atenció primària. Per veure una mica hi havia unes variabilitats enormes, doncs, per exemple, en treballadors socials, entre uns equips i uns altres, o una variabilitat tremenda també en alguns equips que si eren, o depenent de l'empresa gestora, si hi havia més metges, més pediatres, bueno, tot això és un tema de que treballem molt perquè hi hagi molta transparència, perquè nosaltres per poder ser activistes necessitem moltes dades, i moltes vegades comencem una mica per aquí. També per els recursos de la CIR, ens van venir a presentar el nou programa de l'organització dels ASIRs de la ciutat de Barcelona al Consell de Salut del districte, i quan els van preguntar que què passava en els mediadors socioculturals, em van dir que això no estava considerat com un professional de la CIR, sinó que el professional de la CIR no estava, que era una cosa que fins ara tenia, però que no estava contemplada, i en tot el desplegament i la planificació d'això no estava contemplat, i que sí que en alguns territoris, doncs, això els suposava molts problemes a l'hora de poder apropar-se correctament, doncs, a les dones, sobretot, doncs, en determinats territoris que venen, doncs, d'unes cultures més llunyanes a les nostres, i que això era un tema, doncs, per exemple, que ara que tenim
entre les diferents accions que fem, intentem reunir d'aquí a poc amb el responsable, fins ara, que ara no sé què passarà, però que fins ara està en el Consorci Sanitari de Barcelona, i és un dels temes també que li direm que volem que es faci la foto i que es publiqui tot això i posar-ho sobre de la taula. Després també visibilitzar les inequitats d'accés a la cartera de serveis sanitaris i socials dels diferents nivells i serveis. Pues per aquesta, que us comentava abans, aquesta fragmentació, pues això dona que hi hagi, aquí a la ciutat de Barcelona està segmentat en 4 àrees, i entonces cada àrea va com un conveni entre ells i són diferents empreses i diferents maneres i tenen els seus plans territorials. Aleshores, clar, nosaltres quan vam començar vinculat a l'anàlisi de les residències ens vam trobar que la cartera de serveis d'atenció primària i salut comunitària a les residències no entrava. I això ja veníem reivindicant-lo i posant-lo sobre la taula d'abans de la pandèmia. Va venir la pandèmia i es va veure el desastre padre perquè, o sigui, allà, com si fos una ciutadania de segona o de tercera, que no sé si hagués passat si la majoria de gent de residències haguessin estat homes, però el cas és que allà ja no entrava ningú. Ja no entrava ningú, no entraven els plans de salut comunitària, no entraven en ningú pla d'aquestes intervencions socials, de lluita contra la soledat no volguda, no entrava el podòleg, no entrava la rehabilitació, no entrava cures pal·liatives, no entrava tota la cartera de serveis que hi ha atenció primària, el dentista, el metge de família, les infermeres, ja està, per després de posar-ho i reivindicar-ho, que ara, però de moment, està el model, no està del tot implementat. El tema que he comentat abans, de l'educació de salut a les escoles, el tema dels horaris dels equipaments, perquè tant equipaments socials com equipaments sanitaris, perquè òbviament això afecta moltíssim a diferents trams de la població, que estigui, doncs, hi ha una segregació, per sexe, però sobretot per renta. Tinguem-lo clar, perquè sobretot és un tema també de renta. Després els espais de cures, que hi havia espais de cures, després veure com estaven funcionant les IBES, els diferents equipaments que estan dintre la cartera pública, però hi ha determinats equipaments que diuen «Ah, jo no, perquè soc catòlica, jo no, això no». Ens trobem que, clar, la majoria... A veure, aquí ja hi ha un tema també, diuen que és per eficiència dels recursos, no? Que si els hospitals terciaris haurien de fer les IBES, doncs aleshores que no podrien fer altres coses, i per això totes les que són, que no poden ser farmacològiques, estan externalitzades a clíniques privades. Això ja ho coneixeu prou, però anem darrere d'això, a visibilitzar-ho i a posar-ho sobre la taula de que si un hospital està concertat amb el sistema públic, ha de respectar les regles del joc del sistema públic. I ho sento molt, vull dir, si això també està l'Ajuntament a l'Hospital de Sant Pau. Després, tenim tot el tema de vigilància sobre les llistes d'espera, per intentar, sobretot, molta cura, perquè això és jugar al joc, no? Perquè a vegades les llistes d'espera és un arma de doble fil, perquè a vegades un intent segon com poden ser les quirúrgiques, sobretot en un entorn que hi ha una forta pressió del creixement de la sanitat privada, estàs, a vegades ja s'hi va bé que tota la ciutadania protesti per les llistes d'espera, per així tenir les llistes d'espera a la privada, hi ha vasos comunicats de recursos, hi ha la tolerància de que hi hagi la compatibilitat público-privada en els professionals, que això legalment no hauria de ser, però ja cada any demanen al Col·legi de Metges una valoració, si s'ha d'aprovar i s'ha de prorrogar la compatibilitat público-privada de treballar público-privada, i ho van aprovar. Això està aprovat i crec que a nivell d'infermeria també, i aleshores això ha passat un trasbàs de recursos impressionant. I després un tema també molt important que ara darrerament ens estem posant a través de la FAP és tot el que té a veure amb el dret a la mort digna, no? Que també hem de vetllar, si ja està aprovat, que s'implementi a tot arreu, intentar que tothom pugui accedir. A part de tots aquests elements que tenen a veure molt més amb el que seria els recursos sanitaris, hi ha tota una part mediambiental, que aquesta part mediambiental difícilment es pot abordar des de només i d'una manera anant a les causes de les causes des d'accions de salut comunitària, jo des del meu punt de vista molt limitant, però seria tot l'aspecte que ens afecta del soroll, de la contaminació,
de la manca de refugis climàtics que ens hi trobem, per exemple, l'any passat, de que en el nostre territori, al mes d'agost, tots els refugis climàtics estaven tancats, i jo a les meves companyes de l'Aquagym pues, els hi deia, aneu al cop, aneu al cop. Jo dic, escolta, fa una calor insuportable, jo no tinc aire, és l'únic recurs que teníem en el territori, amb aire condicionat, que s'anessin al cop els serveis d'urgències. És que clar, la biblioteca tancada, el casal d'avis tancat, el centre cívic de no sé què tancat, aleshores a l'agost, és que sembla un disbarat, no? Aleshores, clar, la gent quan planifica, per això dic que estic parlant de vostè, perquè com que deieu, doncs això, la gent que planifica, a vegades dius, bueno, es pren el pèl, no? Després, la mobilitat dels carrers, un tema superimportant, que aquí sí que vam treballar, ajudar-se, acompanyar-se de les escoles. Les escoles tenen un recurs que per a vosaltres i el vostre territori s'està utilitzant, que són com la formació pràctica, és el que diuen, té un nom que sempre ho diu. Hi ha una assignatura que tenen que han de fer pràctiques de la comunitat, no? I aleshores, poden anar a diferents entitats socials i nosaltres ens vam contactar amb l'associació de veïns i, per exemple, un treball molt maco que ens va ajudar i ens va fer i que nosaltres hi posem molta importància a aquest tema és la mobilitat dels carrers. No? Nosaltres doncs, vivim en altres barris que estan allà a la de muntanya, aleshores allà, doncs, clar, a més és un casc antic, perquè allà el casc antic, perquè antigament l'Horta era el primer poble, no? I aleshores que tenim moltes voreres superestretes, tenen de mans, no sé què, ara que allà com passa la gent amb una grossa, amb un caminador, amb un cotxer, amb un... és impossible. Aleshores això ja és un cris per la mobilitat, per caure, etc. Ens van fer un mapeig d'això, dels carrers, és a dir, vosaltres aneu com si fos una persona que té problemes de mobilitat i no ho fem. Això va ser, bueno, són accions que es poden relativament fàcils, però després per, més que res per posar-ho en evidència i portar-ho als consells de l'administració. No? Després també el transport públic. També es va treballar molt que tots els centres sanitaris o els centres no sé, de valoracions socials, etc., que estiguessin ben comunicats amb serveis amb transport sanitari o en el mateix territori, no? Perquè ens trobàvem uns problemes en l'Hospital de Vallbona, en l'Hospital de Sant Pau, perquè és molt salut, perquè com que no diguem, després tenim que l'Hospital del Mar té una com un satèl·lit que és l'Hospital de l'Esperança. Vull dir, totes aquestes coses també es van treballar perquè la mobilitat de la gent pogués anar al transport públic i moure's, no? Pues si t'envien a fer la biografia de no sé on i te canvien els autobusos i ara resulta que vas anar a la directa i has de fer transportament, totes aquestes coses, així com l'economia del transport, perquè tenim un transport públic que, bueno, jo espero que canvi a cap d'implantar-se, perquè jo veig que és el que és més fàcil, no? Més risc, perquè els autobusos ara sembla que de mica en mica estan intentant, però que l'autobús, en fi... S'ha de mirar en compte. Després, una última part que nosaltres treballem, intentem treballar o intentem mirar la manera de fer-ho, també és fer tasques d'informació, divulgació i formació, fins i tot formació per intentar una mica pues, fer xerrades o fer diferents activitats perquè la gent tingui coneixement de quins són els seus drets, de com poden fer reclamacions, de com poden organitzar-se, de qui han d'interpel·lar si el problema és d'una manera o d'una altra, bueno, per intentar fer xarxa i organitzar-lo. No? Per exemple, han fet coses en voltant doncs, això de formació de drets, de com s'organitza i com està governat el sistema de Barcelona, de quins instruments es poden fer per millorar els reglaments de participació, per fer reclamacions, suggeriments, denúncies, peticions de transparència, que hi ha una llei de transparència molt potent, però és una mica farragós de fer-la servir, i, però que funciona, Funciona perquè nosaltres amb molta paciència existim i funciona. Després també una mica d'idea sobre les fonts d'informació que tenim, i després també una eina que a mi em sembla potent i poc coneguda i que s'hauria de conèixer més i potenciar, que és el que és l'Escola Veïnal de la FAB, no? L'Escola Veïnal de la FAB, que fa informació oberta per a tothom, i aleshores hi ha doncs, temes d'interès
interés, un interés que pugui, bueno, que es pugui proposar la setmana que ve, per exemple, doncs, haurà una reunió per proposar els propers temes. Però ja dic, per exemple, doncs, està penjat de fa dos anys, doncs es va fer un específic de tema d'organització del sistema sanitari de la ciutat de Barcelona, que es pot entrar a consultar, o hi ha cap informació de com fer servir la llei de transparència per demanar a si s'interessin i si vull formalment escriure a l'administració perquè doni les dades, perquè és obligat que les doni. I després també, per exemple, per saber quatre idees de com funcionen els contractes, no? Perquè nosaltres fem molt seguiment de les contractacions del sistema sanitari, de veure quan estan vençuts, quan no, quan de tornar a fer concurs, de com estan, bueno, fer una mica de lo que podem, una mica així d'inspectors voluntaris, que, bueno, en lo que podem, com a mínim per després publicar alguna cosa i tenir una evidència. Després, en quant a si voleu posar en quant als espais, jo crec que ja coneixeu tots els espais que més o menys la ciutadania utilitza o pot utilitzar des del punt de vista formal i informal. No vull allargar més perquè jo porto bastant, no? Pues jo he de deixar aquí i ja si voleu saber els espais, però ja són els formals i els informals del carrer. Bueno, yo intentaré ser breve, ¿vale? Porque luego lo interesante es también lo que pueda salir en el debate y también, bueno, pues lo que podamos ir compartiendo como ejemplos más concretos. Yo cuando pensaba un poco en qué hablar, qué explicar, ¿no? Me venían a la mente más que respuestas, preguntas, que suele ser que suele pasar, o al menos a mí me pasa, ¿no? De que, yo claro, bueno, yo os explico, yo soy comadrona y trabajo en la sanidad pública en el ASIR de Badalona San Adrià, y entonces, bueno, la salud comunitaria es un tema que me interesa y que intento trabajar, no soy experta en él, pero claro, cuando veo las cosas que vamos haciendo, que vamos intentando, claro, me viene a la mente el tema de que ya comentaba Venus, el tema de, claro, cómo hacemos el diagnóstico, ¿no? ¿Estamos partiendo las necesidades de la población o están los protocolos están escritos desde lo que quiere la administración, ¿no? Y también si están escritos desde la administración, claro, varía mucho, ¿no? Si hay un cambio de políticas, se va a ir cambiando el este. Entonces, claro, lo importante de partir de lo que diga la población, ¿no? Que eso sería un básico. Y también, para mí es muy importante en todo lo que se trabaje dentro de salud comunitaria, el dar espacio a la interdisciplinariedad. Es decir, no estar solo escribiendo las cosas desde la medicina biologicista o desde la medicina alopática, sino dar un espacio, pues, o sea, hacer un diagnóstico de las necesidades. Yo hago mucho también, pues, por profesionales, pues, desde la antropología, desde la sociología, o sea, estudios profundos, ¿no? Que nos digan qué nos traemos entre manos o que intenten dar respuesta a preguntas a lo mejor más complejas. Yo dentro, iba a ver también, bueno, hay una, forma parte de la SARSA, la Farmamundi, y con Farmamundi hemos colaborado en varios proyectos. Ellas han hecho varios proyectos, varios años seguidos, ¿no? Que uno era sobre ver las mujeres que habían parido, o sea, lo que tenían que decir, también qué teníamos que decir los profesionales que trabajábamos en torno a la atención al parto, y en base a eso, pues por ejemplo, ese estudio se hizo, pues, con entrevistas en profundidad, con una antropóloga, y también incluso hicimos una serie de sesiones de arteterapia. Entonces, claro, que son cosas muy interesantes y novedosas, y una de las cosas que, claro, que yo también quería poner
sobre la mesa, ¿no? Es, claro, a veces dependemos de financiación externa, es decir, de que venga, de que una ONG consiga financiación y de que lo podamos trabajar, ¿no? Y este tipo de proyectos está muy bien, el tema es la continuidad. O sea, porque tienen un tiempo concreto, un presupuesto concreto y también el tema del impacto, ¿no? Y de las evaluaciones de estos proyectos, que es una de las cosas que a mí siempre me viene a la mente, porque si no podemos ir haciendo como muchos mini proyectos, pero también está el tema de la inequidad, a quién llega, ¿no? ¿Llegamos a todos? ¿No llegamos a todos? Y dentro de, por ejemplo, dentro de la de los ASIRES, yo como llevadora, pues un poco el tema de la salud comunitaria no lo veo desplegado en todos por igual, ¿no? Y también influye un poco quién tiene un poco más de interés, ¿no? O sea, yo al menos hablo desde mí esto, pues bueno, como si a Mercedes le gusta dar charlas o ir a los casals o ir a tal, pues que lo haga ella, ¿no? Pero claro, yo también me planteo, bueno, el día que no esté yo o el día que tal, ¿cómo lo abordamos? ¿O por qué tengo yo que hacer, abordar la comunitaria siempre yo, que a lo mejor no soy experta, no tengo por qué ser experta en todo, ¿no? Y también dentro de la sanidad pública, a mí una de las cosas que a mí me preocupa mucho es, claro, el tema de los recursos humanos, ¿no? Que hay una falta muy importante y me da miedo de que la salud comunitaria justo sea una de las cosas que primero se va a recortar. O sea, se va a recortar en el sentido que yo si tengo que pasar consulta pero me piden hacer 3 charlas, las charlas no las voy a poder hacer a no ser que cubra las consultas, ¿no? O las tengo que hacer en mi tiempo libre o en horas extras. Y eso es una realidad que tanto en los ASIRES como en la atención primaria, desde los médicos, las enfermeras, es un tema que yo creo que nos va, que va a impedir. ¿Qué más cosa tenía por aquí? Bueno, el tema de, claro, la disparidad territorial, que es una de las cosas, claro, que preocupa, ¿no? Porque en un sitio sí podemos estar trabajando una cosa y en otro no, y cómo poder hacer para que se pueda estar distribuido de manera equitativo, ¿no? Y bueno, el concepto claro de la red, el trabajo comunitario, el cómo involucrar a las personas, a mí me encanta que pueda, o sea, que ojalá hubiera más activistas, ¿no? Y a mí me pasa que cuando yo en el entorno en el que yo estoy, me falta a veces tener tiempo que me permita para conocer esos activos de salud, ¿no? Poder decir, vale, pues sé a quién derivar y conocer la realidad de esas personas, de si van a querer o no acercarse, o si el tema de la conciliación, ¿no? De por mucho que yo pueda decirles, hay este curso, hay estas clases, hay estas sesiones en San Andrés del Besós, por ejemplo, el Centro de Información y Orientación a la Dona hace bastantes cosas. Pero claro, cuando miras los horarios, pues claro, muchas veces el tema de los cuidados es el que es y es muy difícil conciliar todo. Y bueno, no sé, a mí también, bueno, me gustaría eso, que pudiéramos aprovechar a debatir o a quien quisiera poder compartir experiencias o poder preguntar cosas más concretas también para poder cosas que se hayan podido quedar en el tintero o resumidas o demasiado resumidas, pues abrir el espacio de debate, si os parece.